Bé, bona nit a tothom. Com sabeu, ens hem reunit aquesta tarda, ens hem concentrat a la plaça Mercadal, com a totes les ciutats i pobles de Catalunya, a les seves respectives places de la vila, en suport a la Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya, perquè, com sabeu, demà divendres s'ha d'anar a declarar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per haver permès el debat de, sobre la... per haver permès un debat sobre la independència del nostre país. Sortim del nou al carrer per expressar la nostra ferma voluntat i l'insubornable compromís en la defensa de les institucions i dels principis democràtics que la sustenten. Actuem en el convenciment de la validesa del principi recollit en la Declaració de Sobirania i pel dret a decidir del poble de Catalunya, aprovat al Parlament el 23 de gener del 2013, quan proclama que el poble de Catalunya té, per raons de legitimitat democràtica, caràcter de subjecte polític i sobirà. Denunciem la incapacitat i la manca de voluntat del govern espanyol per resoldre democràticament un problema polític. La judicialització de la política ha empobrit i malmès irremeiablement alguns fonaments del sistema democràtic. Expressem el nostre suport a tots aquells càrrecs electes i institucionals que estan amenaçats per la Fiscalia General i l'Advocacia de l'Estat en més de 400 expedients judicials per haver exercit legítimament les funcions de representació del poble a les urnes que els van conferir. Utilitzar els tribunals per impedir el debat polític al Parlament i criminalitzar els representants del poble que, exercint el seu mandat rebut a les urnes, faciliten aquest debat és impropi d'un sistema democràtic. Atempta contra el pluralisme polític i, en conseqüència, esdevé inacceptable per a qualsevol demòcrata. Aquells que no han guanyat a les urnes el suport de la majoria no poden imposar el silenci a les nostres institucions amb amenaces d'inhabilitació als càrrecs electes i institucionals. Les pressions per limitar l'acció dels nostres representants i de les nostres representants és també l'intent de silenciar tot un poble. Per això, considerem que si la presidenta Forcadell acaba sent jutjada, amb ella s'estarà jutjant tot un poble. Com a demòcrates exigim als governants de l'Estat espanyol que deixin de comprometre els tribunals en una tasca que en democràcia els és impròpia. Els instem a abandonar per sempre més la judicialització de la vida política. Els convidem a respectar i a participar en el debat que es deriva de la voluntat del poble de Catalunya, expressada en reiterades ocasions, legítimament i democràtica, als carrers i a les urnes. Manifestem la convicció que el referèndum és la solució de major consens en els sistemes democràtics avançats per acordar les grans decisions de futur. El diàleg sempre ha estat la nostra bandera. Ara no l'abandonarem. Davant els qui avui gesticulen amb el diàleg però mantenen la judicialització com a única concreció de la seva acció política, nosaltres, els demòcrates, creiem en el diàleg d'acord amb les majories que neixen de les urnes i que configuren i donen sentit i legitimen el Parlament i els plens municipals. Ens comprometem a defensar amb coratge la democràcia, les nostres institucions i els nostres representants. No defallirem en aquesta defensa. No a la judicialització de la política, sí a la defensa de la democràcia, de les institucions i els representants legítims del nostre poble. Tots amb Carme Forcadell, president del Parlament de Catalunya. Visca la República Catalana!